Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la seva assistència. Començarem bastant puntuals, atès l'esforç que em consta que tothom fa per venir a aquestes actes, que a vegades són unes hores una mica complicades, més avui que hi ha hagut problemes de mobilitat bastant importants a Barcelona, com comentava la Mònica. Bé, la jornada d'avui, la sessió d'avui porta per títol La vulneració dels drets humans i els models d'impunitat, i compta amb la presència de dos juristes que són realment defensors i valedors dels drets humans en la seva tasca quotidiana com a docents a la Universitat de Barcelona, però també com a activistes en quant que juristes i membres de dos projectes, penso que és la paraula correcta d'anomenar-ho, i si no ells em corregiran, que fan valer la defensa dels drets fonamentals en el nostre dia a dia. A la meva dreta tinc a la Mònica Aranda, que és professora del Departament de Dret Penal de la Universitat de Barcelona. Ella també és membre de l'Observatori del Sistema Penal i els Drets Humans de la mateixa universitat i com a tal ha estat coautora de multitud de treballs on analitza el paper del sistema penal en general i de la presó en particular, segons ha pogut estudiar al llarg de la seva carrera, el paper, deia, del sistema penal en la vulneració dels drets fonamentals de les persones recluses i de les persones que es veuen implicades en aquesta eina de l'Estat per controlar la societat, en definitiva. I a la meva esquerra tinc un altre professor de la mateixa universitat, de la mateixa facultat, però especialista en la filosofia del dret, com és l'Antonio Pérez. Ell és coordinador d'un altre projecte també fonamental, segons el meu parer, per la defensa activa dels drets de les persones, com és el projecte Dret al Dret, del que segurament espero ens pugui fer 5 cèntims, però pel que jo sé és un projecte que es dedica a això, a garantir l'accés a la defensa jurídica i de persones que possiblement per falta de recursos o falta de coneixement no puguin tenir-la. I a més, òbviament, de la seva tasca com a docent i com a activista implicat en aquesta defensa efectiva de les persones, és autor de diversos treballs, molts d'ells fonamentals en els seus camps, només dir-ne un parell, la Institució de Voluntariat del 2001 o la Política de la Justícia i el Sufrimiento del 2010, per no extendre'm més. Els hem demanat a tots dos que, des del seu punt de vista, com a cicerones, per dir-ho d'alguna forma, com a introductors en la docència de la defensa dels drets des dels seus respectius camps a les noves generacions d'estudiants i també com a professionals del dret en la defensa efectiva d'aquest activisme, per dir-ho d'alguna forma, ens donin el seu punt de vista d'això, de si aquesta vulneració dels drets humans a la que hem intentat reflexionar a l'exposició Això em va passar, es perllonga fins a dia d'avui, a la mateixa forma o en d'altres, ells ens ho explicaran, i si avui dia podem parlar d'un model d'impunitat respecte al passat, però sobretot respecte al present, en les diverses formes de vulneració dels drets que tenim a casa nostra. No m'allargo més, de nou agrair-li a tots dos la bona predisposició que han tingut per venir, compartir aquesta estona amb nosaltres. No sé qui voldrà començar, l'Antonio? Doncs li cedeixo la paraula. Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos. El que farem és un diàleg. Plantejarem uns punts de partida. Si el diàleg no funciona tenim més punts, per tant partirem d'un punt de partida i no hi ha un format determinat, no és que haguem d'arribar a una conclusió determinada, sinó que a partir del que nosaltres podem aportar i totes les persones que estan aquí poden aportar, doncs es tracta de parlar d'això, de la vulneració de drets humans i del model d'impunitat que, com bé saben, doncs és un univers. Comencem amb una part d'un poema que Antonio Machado no va escriure pensant en la vulneració de drets, sinó que forma part d'un altre tema, però que a mi em sembla que marca almenys la primera idea
que jo crec que és central tenir present. Del hoy, que será mañana, y el ayer, que es todavía. Quina comprensió li dono jo amb aquest poema i per què el proposo? I aquesta és la primera idea que vull centrar. Jo crec que és molt important tenir present aquesta dimensió temporal del que el que va passar, perquè el que va passar no va quedar enrere, sinó que és present, sempre hem de parlar en quina mesura és present, però el que fem avui també configura el que serà el demà. Pot ser el demà nostre o pot ser el demà d'altres persones, inclús de persones que encara no han nascut. Per què ho dic així? Perquè de vegades tenim una visió com de foto fixa, no? El passat, el present i el futur, com si no fossin dimensions, persones, coses que han succeït, que transiten en aquesta dimensió temporal que normalment li diem passat, present i futur. La comprensió que jo li dono amb aquesta part d'un poema de l'Antonio Machado és aquesta. El hoy que serà mañana, per tant el que fem avui, per tant el que fem quan exigim garanties i actituds a l'Estat i a les administracions, però també el que fem com a ciutadans, el que fem com a sindicat, el que fem com a entitats públiques com pot ser una universitat, el que fem des dels projectes amb els que col·laborem. Això configura i configurarà el demà. Però també el que fem envers el que va succeir ahir, i aquest ahir pot ser ahir fa un mes, ahir fa 40 anys. I aquesta era la primera idea, centrar la importància d'aquests elements. Per mi, l'avui institucional, l'avui polític, l'avui jurídic i l'avui interpretatiu no es pot entendre, quan parlem de vulneració de drets, en aquest país ni en cap altre, sense entendre què hem fet amb el passat. Què hem fet amb el passat, com ho hem fet. Però dintre de 40 anys podrem dir el mateix del moment actual. Aquesta era la primera idea. I normalment, Mònica, quan parlem de vulneracions de drets humans, jo crec que avui ens mourem entre el context català i el context de l'estat espanyol, però moltes de les qüestions que tractarem succeeixen en altres països. Hi ha una discussió molt important en aquests moments a Colòmbia, per exemple, com fer. Llavors, a nivell de vulneració de drets humans, ho dic perquè de vegades es diu vulneració de drets humans. Això sembla que es queda molt lluny. De què estem parlant? Estem parlant de situacions que pateixen persones concretes a mans de persones concretes. No és que sortís un bon dia i caigui pluja, no va així. Parlem de torturas, violaciones, ejecuciones sin juicio previo, juicios sin garantías, represión, desapariciones forzadas, tratos inhumanos, abusos sexuales, reclutamiento forzado, etcétera, etcétera. ¿Por qué digo esto? Porque creo que para hablar de las cuestiones de impunidad y en relación a vulneraciones de derechos humanos, conviene, lo voy a decir de forma muy rotunda, mirar a los ojos de la persona. No un teórico pues, puede teorizar. Tantos abusos sexuales, tantas violaciones. No es lo mismo que cuando hablamos de personas concretas que en la exposición y los testimonios, eso es lo que aflora. Entonces yo creo que eso hay que tenerlo presente porque la realidad es de las personas que viven esa situación. Del diàleg, del format aquest del diàleg que plantejava jo afegiria potser un altre terme que probablement sigui com a més imprecís, no? Però entenc que forma part d'això que diem de vulneracions a drets humans. Si bé és obvi que quan un parla de vulneracions a drets humans, les primeres paraules, els primers conceptes, les primeres imatges, són precisament les que esteu veient a pantalla, no? Les tortures, les violacions, les mutilacions. Després entenc que es produeixen, i aquestes són les que nosaltres treballem tots els dies i a la nostra ciutat, aquí a Barcelona on ens movem, tractem altres comportaments que probablement no siguin tan, no sé si dir morbosos, escandalosos o de titulars periodístics, no sé si dir-ho així, però sí que és cert que són conductes dintre del que nosaltres i en el treball que nosaltres desenvolupem dins de l'Observatori en diem violències institucionals
Ja entenem que es van calant per part, potser no tant de persones concretes, com deia Antonio Madrid, sinó directament per institucions, per formes de fer de determinades institucions, que nosaltres entenem també formen part d'aquestes violacions de drets humans, no? Probablement més invisibles, el que comporta també, alhora, més impunitat. No, en realitat, clar, el que assenyala Mònica és que hi ha un factor que normalment ens costa molt que als primers cursos de dret els estudiants ho entenguin. I l'element és aquest, que no és el mateix quan estem davant d'una violència institucionalitzada, respaldada per un poder com és el de l'Estat, al que fa un particular sobre un altre. Per això, als estudiants de primer de dret, tu li dius això i no ho entenen. Llavors, després veurem que aquest element de la violència institucionalitzada, que és un element del passat, que és un element del present, s'ha de tenir molt en compte. Per què? Perquè hi ha cultures legals, hi ha cultures institucionals que promouen o faciliten les vulneracions de drets humans. Per tant, el terme impunitat, després el lligarem amb un altre terme que és immunitat. Què passa quan una persona que aprofita un poder que està institucionalitzat, a la presó, a la comissaria, avui hem tingut una sentència del Tribunal Superior de Justícia sobre tortures en una comissaria catalana. Què passa quan aquestes persones entenen, perquè a vegades és aquesta cultura, entenen que hi ha una permissivitat sobre aquesta vulneració de drets. El terme impunitat l'hem de lligar molt amb immunitat, i això de vegades no és explícit, no és que et diguin va, tens barra lliure, sinó que s'entén. Posant un exemple i continuem, l'elecció de Trump als Estats Units ha tingut un efecte, que és l'increment dels comportaments xenòfobs. Trump no ha dit directament a la policia teniu llibertat o modifiquem el marc legal, encara no ho ha fet, però s'ha entès que hi havia un comportament que es podia fer, de forma que inclús a les escoles hi ha hagut nanos que amb pancartes demanaven que fossin expulsats negres i llatins. Son violadores, vienen a robarnos. Però encara no s'ha modificat la llei. I amb impunitat sempre hem de tenir, jo crec que aquest ball entre, molt bé, la llei, el marc, lo formal, però la cultura és la forma de fer, no? La cultura que es va estenent. I ja veurem que podem estar en contextos d'exigència de cultura legal, de respecte de drets humans, o podem estar en contextos de permissivitat, però no tan sols per l'Estat, sinó també de vegades per la pròpia ciutadania que, ja està bé, o per una part de la ciutadania, que ja està bé el que està passant. Molt bé, doncs, continuem. Quan es produeixen situacions de vulneració de drets humans, clar, davant d'una situació de vulneració de drets, normalment el que identifiquem és una situació de patiment. Un patiment que ha estat imposat de forma injusta. Per no entrar en debats de què és just o què és injust, ens acollim a les normes internacionals. Les normes internacionals són prou clares sobre dir quins són els drets que tenen les persones i quins comportaments vulneren aquests drets, per no començar a discutir si és just o no és just. Per tant, quan estem en situació de vulneració de drets, identifiquem situacions de patiment. Personal, però també, moltes vegades, col·lectiu. I el patiment planteja una pregunta, què fer? La persona que ha patit una violació, que ha patit la família que avui el nano ha sortit de casa i no ha tornat, planteja què puc fer? Per tant, en aquest sentit, la vulneració de drets humans genera un patiment que entenem que és injust i se planteja què es pot fer. En aquest què es pot fer, la pregunta principal va adreçada a l'Estat, perquè és l'Estat, a no ser que estiguem en un context diferent, el que té principal, té més poder. Però aquesta pregunta que s'ha d'adreçar a l'Estat no és exclusiva de l'Estat.
també la pregunta del patiment, la víctima, la pregunta s'adreça als amics, als veïns, al conjunt de la societat. Dic això perquè de vegades quan parlem de víctimes i situacions de vulneració crec que seria un error pensar que la resposta o l'acció tan sols l'hem de demanar a l'Estat. S'ha de demanar a l'Estat, evidentment, però jo crec que necessitem una cultura social, una actitud social que demani activament el respecte i la protecció dels drets humans. Si no, d'altra forma, quedem amb un discurs jurídic, però crec que ha d'anar acompanyat de més accions. I en moments històrics en els quals hem estat en situacions de vulneració flagrants de drets humans, quan s'han articulat respostes, no han vingut en moltes ocasions l'Estat, perquè l'Estat era el que vulnerava, sinó que han vingut de grup de persones, associacions, projectes, esglésies, sindicats, en aquelles èpoques a la clandestinitat. Per tant, el que és la defensa de drets, jo crec que l'hem d'entendre en aquesta articulació. Exigir a l'Estat que compleixi les seves obligacions, l'Estat té obligacions internacionals, però al mateix temps articular capacitat de pressionar per defensar els drets de les persones. Sí, evidentment. Al final, qui té la resposta, com sabeu, de forma individual pot canviar el que està passant dintre del seu àmbit, però poca cosa més, oi? Evidentment que ha de donar respostes i a qui li hem cedit el poder per fer-ho, evidentment és l'Estat, no? Si no, doncs trenquem la baralla i comencem a establir-nos d'una altra forma, però aquest és el sistema. En tot cas, sí que és cert que mitjançant associacions, fundacions, grups universitaris, etc., és quan es pot pressionar per fer. Però suposo que ho parlarem més endavant. Però cuidado també, perquè hi ha determinats grups que probablement neixen amb una intenció molt noble, amb una finalitat realment important, interessant per aportar, que acaben convertint-se precisament en instruments d'allò que l'Estat no pot fer d'una altra manera si no és a través d'ells. Jo estic pensant sobretot en alguna del que parlarem després, que és el tema de les víctimes. Jo crec que en la ment de tothom, perquè si esteu aquí és perquè esteu interessats per al tema, us ve a la ment segurament determinades fundacions o associacions de víctimes que jo no sé si aporten gaire i si el seu aport podria valorar-lo jo personalment com a positiu. No ho sé. De fet, sí ho sé. Però bueno, en qualsevol moment podeu intervenir també, que no els estem dient res. Si voleu, preguntem directament. Nosaltres el que anem fent és plantejant alguns temes, cada tema d'ells és enorme, però en qualsevol moment podeu dir, escolta, doncs, o proposar una altra línia. Dèiem abans que la vulneració de drets genera patiment i aquest patiment clama, no en termes jurídics, que després això s'articula, sinó en termes personals i relacionals, clama que es faci justícia. Aquesta idea de justícia és molt més àmplia que la justícia de llei moltes vegades, que es faci justícia. I aquí és important entendre que aquestes vulneracions de drets que es van donar, aquests patiments imposats, no us podem pensar, perquè si ho fem crec que tot el pensament que es deriva després ja està mal orientat, no és un patiment natural. No és un patiment natural, sinó que és un patiment imposat i per tant és evitable. Els éssers humans hi ha situacions de patiment que no són evitables. Per exemple, el caràcter mortal, o sigui, tots són mortals. Això per ara no té solució. Si alguna persona, és la història de la humanitat, diu això em fa patir molt, busquem, però això arribarà algun dia. Però quan parlem de vulneració de drets humans estem en un altre context. No és que siguin naturals aquests patiments, sinó que deriven d'actes, d'estructures humanes, institucionalitzades, de vegades lligades a polítiques econòmiques, models polítics, jurídics, de vegades models morals, després parlem d'això, però són evitables. Per què? Perquè de vegades els espectadors del patiment dels altres, aquells que han vist com es vulneraven els seus drets,
arriben a posicions on diu, això era inevitable. Com si algú hagués de pagar el preu de les víctimes. L'expressió el precio de les víctimes és el títol d'un llibre que s'ha publicat ara i també era un títol que ja apareixia a Jaspers i altres autors. Doncs, quan parlem de vulneració de drets humans, el meu punt de vista és que és un patiment que es pot evitar. No és que sigui inevitable. I això és molt important perquè si no lluitem amb aquesta idea, tenen explicacions que naturalitzen que en situacions X, doncs mira, algú ha de morir, algú ha de ser torturat, algú ha de ser abusat sexualment, algú ha de desaparèixer. I per tant, aquesta pregunta és molt important perquè si tendim o si es tendeix a naturalitzar aquests patiments, llavors no hi ha responsabilitat. S'escapa la pregunta de la responsabilitat. Per tant, els patiments, quan parlem de vulneració de drets, no són naturals, són evitables i, donat que són evitables, la pregunta de qui és responsable o com es respon, responsabilitat prové del verb respondeo, que és donar resposta. Això és fonamental. Però anem en compte perquè de vegades hem parlat, el concepte s'ha estès molt al concepte de vulnerabilitat. Jo crec que hem triat molt bé el títol vulneració. Mònica. No, ara sí que us interpel·lo. Mateu, jo soc molt així ja. Ja sap que soc molt així. Quan l'Antonio estava parlant d'aquesta naturalitat amb la que prenem determinades actituds que en principi no haurien de ser no només no justes, que provoquen patiment, sinó que probablement no siguin ni legals, inclús tenint en compte que no ens agradi aquell quadre legal. No us ha vingut cap imatge al cap? Perquè em sembla que el discurs que estava fent estava descrivint un lloc molt concret en el món. Estic pensant en Guantánamo. En Guantánamo i amb el que deia en el reportatge de fa un parell de setmanes el militar de Tor respecte al submarino, quan el senyor li fiquen el cap dintre de la tassa del lavabo. És completament natural. I a veure que els enganxem amb ben al seu menjar, el menjar que ells no volen ingerir, a veure si és que forma part del reglament, que ni siquiera el reglament, és algo natural, no? Natural. Una mica aquesta sensació d'absorbir absolutament conductes que, òbviament, miri senyor, és que això no està bé. Amb aquesta via de la naturalització, jo crec que se'ns ha colat a temps avui, i ja des de fa uns anys, un terme que per mi és molt perillós. El títol de la trobada d'avui es diu la vulneració dels drets humans. Jo crec que és l'expressió correcta, no? Però cada cop en menys documents polítics, jurídics, d'informes sobre situació de drets humans, trobareu la paraula vulneració. La paraula que apareix és vulnerabilitat. No és el mateix. I no és el mateix. És a dir, en el 2014 l'informe del PNUD, que és l'organisme de la ONU que s'encarrega de vetllar pel desenvolupament a nivell mundial, fa servir la paraula vulnerabilitat. No parla de vulneració de drets. Què passa amb la vulnerabilitat? Si diem i acceptem, i el primer que s'accepta és mentalment, que la gent que viu al carrer està en situació de vulnerabilitat i no té llum a casa i fa servir una espelma, està en situació de vulnerabilitat. Les dones maltractades perquè són vulnerables, els nens que viuen al carrer perquè són vulnerables, els gais i lesbianes maltractats perquè són vulnerables, la gent gran perquè és vulnerable, els immigrants perquè són vulnerables. Clar, si parlem així i acceptem pensar així, la impunitat per vulneració ve de la mà. Per què? Perquè el que s'està fent amb aquest llenguatge és traslladar a la persona o col·lectius la situació en la que estan. És molt diferent dir, perquè existeix, allà quan existeixi, vulneració de drets, la persona o col·lectiu entra en situació de vulnerabilitat. Per tant, aquesta paraula que s'ha posat de moda no fa relativament fa poc,
juga males passades i dificulta després pensar per reaccionar davant de... El fet precisament de posar l'escarlata sobre una persona no vol dir només que ja la consideres com una víctima. El fet d'etiquetar amb algú com a víctima de o com a grup vulnerable de té unes conseqüències. Té unes conseqüències legals i socials i això vol dir que el tractarem institucionalment d'una forma diferent, que probablement una altra via no seria necessari. Per tant, posar l'etiqueta amb algú de víctima o de vulnerable té conseqüències, no surt gratuït. Quan es produeixen situacions, i ara sí que ens pararem i us preguntarem, vull dir, establirem. De fet, jo crec que hem de baixar i posar-nos... Sí, això és com una mica incòmode. Quan es produeixen situacions de vulneració de drets humans a nivell internacional, i per tant també aquí ho podem plantejar en el cas espanyol, el criteri general a nivell internacional és el que s'ha establert, i en aquest sentit països com Espanya són part d'aquestes obligacions, les han acceptat. Què fer amb les persones que se'ls ha vulnerat? Llavors s'estableix, i amb això hi ha acord, que hi ha 3 principis, 3 responsabilitats que per les persones són drets. Són drets de vegades individuals, de vegades són col·lectius. El primer dret és dret a la veritat. Saber què va passar. El meu pare, la meva mare, la van matar a tal puesto i la van enterrar allà mateix. Saber, dret a la veritat. 2. Dret a la justícia. Dret a la justícia vol dir accés als tribunals, si és aquest el model que aquell país ha triat, no tan sols per conèixer la veritat, sinó per establir les responsabilitats. I 3. Dret a la reparació, que també en funció de cada país s'estableix, de vegades és una reparació econòmica, restitució de terres, que és el sistema principal que en Colòmbia ara que es seguirà. Aquests són els 3 elements. Llavors, jo crec que podem plantejar-nos com ha sigut el procés a Espanya. Si fins a quina mesura el dret a la veritat s'ha treballat bé o no, el dret a la justícia o el dret a la reparació. Aquestes preguntes les podem fer del període durant la Guerra Civil, posterior a la Guerra Civil, la dictadura. També ho podem fer ara del País Basc, la situació del País Basc. També podem fer aquestes preguntes. Del món jurídic. Sí, perdona. Un apunt jurídic. El fet de reconèixer un dret a una persona és bidireccional, és a dir, li reconeixes a algú el benefici d'alguna qüestió i alhora estàs establint que algú té l'obligació de donar-li aquest benefici. Per tant, és bidireccional. Jo puc exigir aquesta qüestió, aquest dret, el dret a la veritat, el dret a la justícia, el dret a la reparació, i alhora s'estableix que algú té l'obligació de ressarcir-me en aquest benefici. Per tant, tenim en compte que és sempre direccional. No només tinc la possibilitat, per no repetir el terme, d'exigir-ho, de demanar-ho, sinó que a més haig de fer complir que aquell que me l'ha donat, me l'ha reconegut, me'l doni, me'l reconeixi. Això tenir en compte. Perquè si no, tenim un greu problema, i ens hi trobem, en el que es fa servir l'expressió dret A, i la persona tinc dret A, però quan el vol materialitzar, o sigui, el vol fer realitat, ningú té l'obligació de satisfer aquest dret. Això, quan passa això, no estem davant d'un autèntic dret. Estem davant d'una aparença de dret. I dret, com deia Mònica, i deure han d'anar correlacionats. Si no, no tenim aquesta correlació. O sigui, no tenim un dret de veritat. Llavors, aquestes són les 3 obligacions bàsiques. És veritat, justícia i reparació.
Aquestes tres obligacions s'estableixen com a criteris generals, no amb la voluntat d'una justícia entesa com a revanchisme, no, sinó com una justícia de reconeixement de la víctima, del que ha passat i de preparació i consolidació de la pau. Aquest és el criteri general. Quan en algun d'aquests drets o aspectes, veritat, justícia i reparació, els processos no s'han fet correctament, cada país acaba establint sus punts d'equilibri, normalment els informes ens diuen que en aquell país hi ha no tan sols ferides obertes, sinó problemes que es traslladen al futur. Després direm alguna cosa més, ara després parlem de víctimes. Llavors, no sé, quina sensació teniu vosaltres sobre el procés espanyol? Si estiguéssim a Colòmbia, doncs parlaríem del procés a Colòmbia o a Iugoslàvia, sobre el procés a Iugoslàvia, etc. Et sembla per traslladar... Sí, sobretot tenint en compte tot el que jo potser no m'aniria, no sé, el que decideixi, òbviament, vosaltres que sou els protagonistes. Nosaltres venim a guiar, però els protagonistes sou vosaltres, òbviament. Però potser jo centraria més en el més que és tot el procés, tot el procés de pau, vianant clares, que està senten o no les víctimes reparades, què voldria o què suposaria una reparació a una víctima en l'àmbit del País Basc, que ja m'esteu entenent del que estic parlant, no sé, potser per aquí, no? Perquè a vegades pensem que com el dret a la reparació ve imposat per part de la institució, és la institució la que entén quina ha de ser la teva reparació. Miri, potser no, potser tinc veu, no? Potser jo no vull que aquest senyor m'hi passi 40, 50 anys, no sé, ara 25 mínim, no? Amb la perpètua revisable. A mi això no em fa res, no em recupera absolutament de res. Potser doni'm assistència social pels meus fills, proposi'm una possibilitat de vivenda, ajudi'm amb l'educació. Potser això sí que em seria més reparable que no que aquest senyor m'hi passi 25, que a més no em compensa, no? Bueno, això no ho tenia que haver dit jo, tenia que haver dit al públic. En tot cas, i pensem-hi, no? Què em passeu de tot aquest procés, no? Mira, Javier. Vale, perfecte. Doncs, si parles ja... Però digues. No, que em sembla molt interessant en aquest quart, no? Que de vegades queda una mica ocult, si em permeteu dir-ho així, de reflexionar sobre el tema de què vol dir això, tots els agents que han d'intervenir, això que acabeu de dir, que és acabo d'explicar. Hi ha una qüestió, que això és una opinió discutible, com totes les opinions. Seria clar que la sensació del dret de reparació, que estic per ell, de partida, que a mi, des de la primera vegada que vaig escoltar el dret de reparació, no dic que canvien l'expressió i no es canviarà, que és el marc internacional, però jo no estic gens segur que pugui assolir-se una reparació davant de determinada vulneració de drets humans. O qui diu quina quantitat, en quina quantitat, i a més hi ha dany que és irreparable. I hem de partir de la idea de que és irreparable, no de que podem reparar-ho. En tot cas, no repetir-ho. En tot cas, el que acaba de dir Mònica, no? És a dir, escolti, hi ha d'altres vies per reparar. Jordi. Estaves tu que, evidentment, no hi ha, des d'un punt de vista jurídic, no hi ha un dret sense obligació, una obligació sense recíproc, que ja partim de la base de que, per exemple, quasi tots els drets socials consagrats al nostre text constitucional ja són drets. Dret a una vivenda digna i puc complir amb tots els meus compromisos com ciutadans, però jo no sé si algú està obligat a facilitar-me una vivenda digna.
d'ara, però anem a dir que és que hasta el propi estadi amb el que hem arribat i que alguns se senten confortables, no? I de dir, bueno, mira, hasta on hem arribat, amb aspectes, anem a dir, encara estan oberts, però amb aquests que sembla que estan equilibrats i tal, doncs que estan en fals també, vull dir que es farà més difícil tot o altre, no? Anem a dir. Molt ràpid, t'agafo la paraula i ara ja te la torno. Respecte al dret de reparació, és obvi que la reparació no significa una tornada a l'estatus quo. És impossible, no hi cap. En tot cas, serà un pas endavant. Com ens sortim d'aquí? Què podem fer perquè continuïs? No? I jo no sóc una afèrrima defensa d'aquestes qüestions, ja ho sabeu. Però en tot cas entenc que el dret a la reparació no és una tornada a l'estatus quo. És obvi que no hi ha possibilitat, no? I respecte als pseudodrets, tu ets jurista, Jordi, tu saps perfectament que els drets que estan establerts a la nostra Constitució Magna, no rechazada per el País Vasco, sinó no votada, que les coses hay que explicar-les com són, si s'estableixen com a drets. I en l'àmbit nostre espanyol hi ha un tribunal especial, per dir-ho així molt ràpid i molt bruto, hi ha un tribunal especial que s'encarrega de que totes les lleis que són aprovades pel nostre Congrés i Senat estiguin d'acord amb el que diu aquella Constitució, i es diu el Tribunal Constitucional. Aquell Tribunal Constitucional que s'encarrega de vetllar perquè la legislació acompleixi amb tots aquests drets, també els drets socials, no només amb els que es cataloguen de drets fonamentals, ha sigut l'encarregat de dir sí, però aquest dret serà, com diuen, d'aplicació progressiva. Què vol dir això? Que mentre l'administració tenga possibilitat d'ofrecer-lo. Ai, senyor! No? Aquest dret es respectarà el nucli dur del dret. Tornem-hi. Aquest dret estarà en funció de la relació de subjecció especial que tenen els subjectes amb l'administració que els tutela. Bueno, de què estem parlant? Ni siquiera de pseudodrets, probablement hi hagi alguna paraula poc acadèmica per catalogar això, no? Però estan establerts com a drets, no? Jo agafo com elefant en una cacharreria. Precisament prenc una mica el fil del que acaba de dir la Mònica i d'algunes de les coses que han dit tant l'Antonio com la Mònica abans, no? Per fer valer aquests pseudodrets que la Constitució reconeixi més no nominalment, però que manquen de càrrega efectiva, és fonamental, com no sé qui dels dos deia, doncs la cultura i la pressió social en aquesta direcció. Però clar, ens trobem amb una paradoxa, que tu n'has fet esment. Aquests grups de pressió que s'organitzen per modificar el marc legal poden tenir una càrrega, sota el meu punt de vista, com el cas del que tu posaves de referència, aquesta associació de víctimes amb un biaix molt determinat, o poden tenir un altre signe molt diferent, com és el que hem tingut aquí en el marc de l'exposició del Born, com és l'associació d'expresos polítics, no? Una altra associació de víctimes d'un tarannà completament diferent, del meu punt de vista, com després hi haurà qui ho valorarà d'una altra manera. Però aquesta organització social que deriva en lobbies, en el moment en què prenen tanta força que poden efectivament modificar el marc legal, pot sortir bé o pot sortir malament. O sigui, no dic que s'hagin de prohibir els lobbies, al contrari, vull dir, ni que s'hagi de desmobilitzar la societat, però de vegades diem, ostres, hem creat un monstre. Bueno, doncs potser és que aquesta organització social s'ha estat aprofitada per una determinada administració per fer proselitisme en favor d'una idea i d'altres estan denostades. I una altra cosa també molt interessant que heu parlat és al voltant de la naturalització de les violacions dels drets humans, això que deia l'Antonio sobre la vulnerabilitat, el concepte que precisament també està recollit en un tema que la Mònica i l'Antonio, per suposat, coneix molt bé, com és el sistema penal, que és la idea del mal menor. L'altre dia també uns altres companys vostres, l'Alejandro Forero i el representant i el Xavi Muñoz dels CIES, de Tanquem els CIES, parlaven de la hipòtesi fictícia completament de què fer en el cas que un terrorista posés una bomba en una escola i l'única opció per salvar els nens d'aquella escola fos sotmetre a tortura al terrorista per
esbrinar on estava la bomba. Aquest fals dilema del que parlaven els companys doncs és una mica, no en aquests termes tan bèsties, però sí que està calant en la nostra societat, penso jo, que és la figura del mal menor, de, bueno, com que no podem solucionar el comportament de determinades persones, les tanquem, les aïllem, permetem aquests llocs de no dret al marge de la societat. No? Molt breu, al fil del que has dit al principi i d'una cosa que explicava l'Antonio. L'Antonio us preguntava abans què en penseu de com hem portat nosaltres les coses aquí, no? En el nostre país. I entenc que feia referència a tot l'àmbit de la transició i de més. Bueno, jo no sé si us heu assabentat, fa uns dies es donava la notícia de que la Fundació Francisco Franco va rebre només durant l'any 2015 no sé quants milions d'euros i l'única funció, i així s'ha establert de forma pública per la seva pròpia web, és precisament mantenir la imatge viva del caudillo. Doncs així hem fet les coses. Aquesta seria la resposta. Jo crec que amb el que ha sortit, jo ara plantejaré, continuem, vull dir, com diem, podem treballar diferents temes, però la qüestió de la reparació. No? Pensem per un moment, ja siguem víctimes o no siguem víctimes, cada persona, o puc pensar com a víctima i al mateix temps com a no víctima, perquè hi ha situacions de les que no soc víctima, sistemes de reparació. Perquè, clar, el que està clar és que aquesta pregunta feta en qualsevol moment històric, és a dir, què fer amb la víctima, necessita una resposta. La no resposta és una resposta, és a dir, callar és una resposta. Per tant, al llarg de la història, aquest tema ha sigut molt interessant. Durant molts segles, el que dèiem el dany moral. S'entén el que és el dany moral? El dany moral és si el meu fill el maten o el torturen, el maten, seria més clar, jo patiré no físicament, sinó el dany aquest espiritual és dany moral. Antigament s'entenia que no se li podia posar preu, no es podia pagar. Per què? Perquè s'entenia que el dolor espiritual és molt noble, que posar-li preu doncs era com barrejar coses nobles amb vil metal. Ara no és així. El dret, després de la modernitat, i sobretot en el segle XX, el model capitalista, posa preu. Posa preu. Si jo moro en un accident de tràfic, per llei, els meus fills, en tant que hereus, rebran una indemnització per dany moral. La meva vida, en funció de la meva edat, etc., té preu. Hi ha unes tables indemnitzatori. Però la qüestió, víctimes. Maria Daza, que és una companya de Granada, va fer una tesi sobre victimologia. I ella tan sols va estudiar indemnitzacions establertes per llei per víctimes. Clar, tenim víctimes de terrorisme, víctimes de violència de gènere, víctimes... La pregunta que es feia Maria Daza és: la llei estableix que mort, ja sigui per acte de terrorisme o violència de gènere, mort és mort i per tant la persona, els hereus, els familiars, han de rebre la mateixa indemnització o no? S'entén la qüestió? És a dir, si diem, i aquest és un tema de fons que és molt important, si diem que el resultat de mort, la persona morta, ja sigui que la causa sigui una bomba, o que sigui un atracament en una nit, o que sigui per violència de gènere, l'opció seria igual indemnització, en tant que mort. La pregunta és, el nostre sistema jurídic estableix la mateixa o diferent? Diferent, però molt diferent. Llavors, Maria Daza va estudiar un tema molt concret, però de vegades en el concret veiem les categories generals, que és que en funció de per què ets víctima, el tractament pecuniari, diguem-ne, la indemnització establerta, varia. La més cara és acte de terrorisme i de les més baixes, la laboral. Què vol dir això? Que la catalogació que fa el nostre ordenament jurídic, i després parlarem de les persones, sobre el patiment és diferent. No és un. I això té importància. La Judith Butler,
que és una investigadora molt reconeguda, després dels atemptats del 2001, va escriure sobre l'11S de 2001 i va qüestionar la política exterior que va desenvolupar als Estats Units i la va criticar, perquè deia, entre altres coses, que estava generant víctimes sense sentit. Què li va passar a la Judith Butler? Li van recolzar part de l'acadèmia i de la intel·ligència nord-americana o la van criticar? Van criticar. I això ens planteja una qüestió que és hi ha patiments i resultats que no tenen reparació. L'amor no té reparació. El patiment d'una persona violada no té reparació. I per tant, l'opció, la bona opció, jo amb això crec que estem d'acord, és treballar per la no repetició dels fets i, en un altre llenguatge, la prevenció. El nostre sistema, que és molt mercantilista, tendeix a posar preu i que la vida continuï. Jo crec que hem de recuperar aquesta idea de que hi ha mals, hi ha danys que generen un dany que no és una situació que no és recuperable. I per tant, no tan sols no s'ha d'importar la reparació, accés a la justícia, sinó treballar per la no repetició i per la prevenció. Però perquè això sigui possible, hem de parlar de víctima. Jo plantejo com dues línies quan parlem de víctima. Primer, la responsabilitat davant de la víctima. Qui l'assumeix? Si la resposta és que no l'assumeix ningú, doncs la víctima, i no tan sols la víctima, sinó el grup social de la víctima i el conjunt de la societat, el missatge és que cada palo aguante su vela. I normalment unos palos aguantan velas i altres són reconeguts. I la segona qüestió fonamental és el reconeixement de la persona. Hi ha situacions de vulneració de drets que en funció de com es fa aquest procés podem dir, o les víctimes poden dir, que s'han sentit reconegudes. Però en funció de com es faci aquest procés no es dona el reconeixement. O dit d'una altra forma, se diu, la teva situació, el que tu has patit, no val el mateix, no pesa el mateix o no interessa, per motius X. Per tant, en què fem davant de, quan es produeixen situacions de vulneració de drets, la resposta és com assumim la resposta, això és responsabilitat. Jo crec, com deia Mònica, que s'ha de tenir en compte què demana la víctima. Hi ha situacions en què hi ha un debat sobre si la víctima ha de ser el protagonista del procés penal. Tenim a dir que no pot ser el protagonista del procés penal. Però l'altre tema, el reconeixement. Perquè per mi, i ho podem debatre, una qüestió de fons, quan es produeixen situacions de vulneració de drets, en el passat, avui i en el futur, és si el patiment d'aquella persona o d'aquell col·lectiu me'l faig meu o considero que no, que ja està bé, que està justificat, o estableixo diferents vares de mesurar en funció de la meva concepció de la vida, etc. Quan parlem de defensa de drets humans, necessitem que el reconeixement del patiment de l'altre sigui igual. Una mort, una tortura, no puc, sinó què faria? Diria, no, aquesta persona torturada hem de reaccionar perquè jo m'identifico amb aquesta persona. Però aquesta altra persona torturada, com ideològicament pertany a un altre grup, o religiosament, o ètnicament, o és d'una altra nacionalitat, justifico aquesta situació. Llavors, la defensa de drets humans i no caure en situacions d'impunitat, per mi, té, entre altres elements, un essencial, que és el reconeixement del patiment de l'altra persona. Perquè si no el que acabem és tendint a justificar. I això és com construïm la democràcia i el nosaltres. Dues cosetes respecte a la no identificació del patiment
tot i que el resultat final objectivament és el mateix, no? En el cas de les morts. Jo us convido a que escolteu el darrer anunci, la darrera publicitat de la Direcció General de Tràfic, ¿no? El morirse de risa, el morirse de amor, el morirse en un accidente de tráfico. Mire, puede resultar muy gracioso, pero es un poco patético, ¿no? Esta campanya. Però en tot cas us convido a que la sentiu. Respecte a la prevenció que es plantejava, no? Més d'aquests tres drets, el que tu plantejaves de la prevenció, bueno, jo crec que avui dia és evident com es treballa en la prevenció de futuribles víctimes. L'únic àmbit de la prevenció que jo no considero prevenció és, òbviament, el sistema penal, i el sistema penal amb la seva cara més dura, no? Seguim sent el tercer país d'Europa amb menys criminalitat, però més presos per habitants, no? Pues això és el sistema espanyol, no? Tenim la tassa de criminalitat, em sembla que és la segona per la cua, i en canvi som els tercers en població penitenciària. Bueno, això voldrà dir alguna cosa, no sé, aquí ho deixo. Per tant, la prevenció és aquesta, no? De moment, no sé, salvo que és veritat que des del 2010 s'ha fet un gran esforç, i principalment aquí a Catalunya, no mentiré, és veritat, en tot l'àmbit de mesures penals alternatives. Però si bé és cert que tot això s'ha imposat via llei, els propis agents que han de portar a terme aquesta legislació diuen que no hi ha medis. Per tant, posem la legislació, posem els drets, però no posem la formalització, la naturalització, la materialització d'aquests drets. I ja per acabar, és cert que, òbviament, com us explicava abans, s'ha de tenir en compte què demana la víctima, què pot suposar reparació per mi, però tornant al mateix argument i al mateix pensament que estava plantejant el César i que us deia jo abans, ha arribat un moment en què la víctima no només té els drets tradicionals que tenia l'àmbit penal, que eren el dret d'informació, el dret a recurs i el dret a la reparació en el sentit d'assistència jurídica i social, i psicològica, perdó. Hem arribat al punt que després de fortes demandes, i a més així ho resa quasi de forma literal, li falta posar el nom, en el preàmbul del darrer estatut jurídic de la víctima que va ser aprovat a l'octubre de 2015. El preàmbul d'aquest estatut jurídic, d'aquesta llei, no parla d'una associació concreta, però llegint aquells pàrrafs ens ve a tots a la ment de qui estem parlant. I ara, actualment, i des de l'octubre del 2015, la víctima manté aquests drets en l'àmbit del judici, que jo no dic que estiguin ben plantejats, probablement entenc que una víctima no pot ser cridada a la seva història com un testimoni. Jo no sóc un testimoni, jo sóc la víctima del que ha succeït, per tant entenc que hi ha coses a millorar, però no només participa en l'àmbit del sistema penal, sinó que avui dia també participa en l'àmbit de l'execució. Un cop aquell senyor ha estat sentenciat en condemna ferma i comença a complir dintre d'una presó, avui dia la víctima té dret a interposar recurs contra llibertats condicionals i progressions de tercer graus i permisos. Fins ara, les víctimes de violència domèstica eren avisades que el senyor començava a sortir perquè en tinguessin la informació. A partir d'ara, en tot delicte, la víctima, amb la major part dels delictes, la víctima té dret a oposar-se a que aquest senyor, quan la presó li diu vostè ja pot començar a gaudir de permisos de llibertats condicionals, dir no, jo m'oposo. I tot i que, és més, diu aquest estatut jurídic, inclús en el supòsit que la víctima no hagi participat del procés penal. Inclús quan la víctima no ha volgut personar-se dintre de l'àmbit del judici, per dir-ho així molt ràpid, pot oposar-se a aquestes qüestions en l'àmbit de l'execució. És el plantejament que tenim avui. Hi ha un aspecte molt interessant en la qüestió del reconeixement de la víctima. Jo crec que almenys una part de les víctimes, tant de fets del passat com fets del present, el que reclamen és moltes vegades no és una indemnització econòmica, perquè té una capacitat de reparar, pot ajudar a, però de vegades el que es demana o el que es desitjaria és que la persona o institució que ha ajudat a la persona a vulnerar el dret reconegui tant la veritat com
el mal de l'acte. Això és la culpa. El que el fa molt de mal, repeteixo, és que han passat els anys i la persona que ha protagonitzat aquest fet digui, s'ho mereixia, ho tornaria a fer. Això normalment a la víctima li deixa en un punt de no escapatòria, perquè tornes al mateix, tornes al mateix. I a més, socialment, això no cura. Llavors, hi ha una línia que avui no treballarem, que és la qüestió de la culpa. Com la persona, institució i de vegades col·lectivament es treballa la qüestió de la culpa. Per què? Perquè els fets no succeeixen perquè sí. Llavors, si la culpa no es treballa, i la culpa no té un sentit per quedar-se amb el sentiment de culpa i n'utilitzar, vull dir, no poder... Però si no es treballa profundament la qüestió de la culpa, que és una qüestió també moral, de contingut moral, és possible que el que en el passat han estat vulneració de drets humans, o avui estan sent vulneració de drets humans, demà continuïn o s'intensifiquin. Per què? Perquè la culpa, el treballar, diuen diferents autors i autores, el treballar sobre la culpa és el que et permet la transformació de la persona. Perquè quan es produeixen agressions, vulneració de drets, no parlem de que són persones enajenades, segur que hi ha alguns, però quan es fan institucionalment és la institució la que empara això. Per la qual tema molt interessant és com treballar, com contribuir a treballar la culpa, i amb això de la culpa la memòria és important. La memòria, no una memòria tancada, no una memòria canònica, ortodoxa, dogmàtica, sinó una memòria viva per contribuir a millorar el futur i el reconeixement de les víctimes. Però sense aquest element podríem estar en un aspecte, en un procés totalment artificial, aparent, d'escaparat, de millor o pitjor escaparat, però no de transformació dels problemes de fons. Sí. I ara em sembla que... tu i jo. Perquè jo m'imagino, no sé, el 80-85% de la població que tenim avui empresonada per la tipologia delictiva que és pròpia espanyola, no? No és de grans delictes, com ja sabeu, majoritàriament més del 80% és per qüestions relacionades amb l'àmbit de les drogues, consum, tràfic, però el grosso de la nostra població, tant espanyola com catalana, amb això no hi ha diferenciació. Però jo m'imagino amb un subjecte, no sé, els que heu treballat en el camp, que hi ha alguns per aquí, us imagineu l'efecte de dir-li a un senyor tu ara te'n vas a presó 3 anys. Quan surtis d'aquí hauràs de reconèixer que el que has fet, a més, reconèixer la culpa. He sigut jo, per començar, he fet malament i no ho tornaré a fer. Miri senyor, vostè em té aquí 3 anys, no em mereixi. No em mereixi. Jo quan surti d'aquí continuaré la meva vida si puc, si no puc i com pugui. Però no me venga a mí ahora que yo tengo que reconocer el que... No van por ahí los tiros, ¿no? O sea, es complicat. Clar. També volia preguntar, en el cas de la culpa, no tots els subjectes que estan en presó la poden pensar ni la poden assumir. Per exemple, en el cas dels violadors, com hem vist fa molt poques setmanes, un senyor que havia passat no sé quant de temps i començava a tenir, va sortir director de rehabilitació dient que era un senyor que es portava molt bé. Llavors vol dir com pensa la justícia aquells casos
en els que realment la culpa és inassumible per part del subjecte. Inassumible vull dir que té un diagnòstic que presenta unes dificultats sèries, com seria en molts casos de violadors, i per tant en aquest cas pot passar-se 20 dies, 20 anys o 400 anys, que quan surti, com que el seu gaudi fonamental és agredir a l'altre i fer mal a l'altre, aquí la rehabilitació, la que jo veig a presons, em sembla que no se'n surt gaire, no sé com ho veieu. No, el tema és complicat perquè no només el director general de tractament o el subdirector general de tractament et diria que es portava molt bé, sinó que aquest és el perfil, no? Sobretot de la tipologia que vostè plantejava, és aquest el perfil. De fet, són els presos de confiança, els que tenen millor destí, inclús els que es fan servir, perdoneu-me l'expressió, per fer de preso sombra, això que s'entén. Per tant, sí que és aquest el perfil, no tenen cap tipus de més complicació que la complicació pròpia de la tipologia delictiva. És cert que dintre de presons ja n'hi han de fer seguiment de determinats programes, en principi acords amb la seva problemàtica. Algun d'ells, i em sembla que han sigut públics, també han dit que si surto tornaré a fer-ho, perquè és la meva naturalesa, dit per ells. En algun moment es va plantejar, quan aquí a Catalunya el Departament de Justícia estava amb Tura, amb la senyora Tura, es va plantejar la possibilitat inclús de la castració química en aquesta tipologia delictiva, qüestió que va ser òbviament criticada absolutament per tots els sectors, el fet que un senyor, ara seré molt burda, però el fet que un senyor no pugui utilitzar el membre per acabar el seu acte no vol dir que no pugui utilitzar altres coses, amb la qual l'agressió s'agrava amb agressivitat. No sé si m'enteneu. Però en tot cas, l'únic que hi ha són els tractaments que avui segueixen de forma individualitzada i col·lectiva. Hi ha diferents tractaments dintre de presó, no tots hi passen, no tenen l'obligació de passar. Si no hi passen, no accedeixen a permisos, per tant, com ells diuen, es mengen la condemna a pols, però poden estar-hi sense passar-hi per aquest tipus de programes, i quan arriba el dia darrer de la seva condemna, l'administració l'ha de posar en llibertat perquè si no cometria un delicte de detenció il·legal. Per tant, aquest senyor ha de sortir. És cert que per determinades conductes delictives hi cap la possibilitat de mesures post-penitenciàries, però també són mesures no de seguretat, perquè en el nostre àmbit jurídic no es permeten, però és cert que durant un temps aquest senyor pot ser seguit per l'administració. Aquesta és l'oficialitat, després la materialització d'aquestes qüestions són públiques. També, jo crec que també haig de dir que aquests són els casos que més surten als diaris, tornem-hi, són els que més escàndol fan. És cert que succeeixen, és cert que estan, aquesta és la situació amb la que es treballa amb ells, però també haig de dir que no és el 5% de la nostra població penitenciària. I no sempre reincideixen, que només, evidentment, tenim coneixement de la reincidència i d'aquesta tipologia, no d'altres, perquè ens posem les mans al cap quan l'altre dia veiem a les notícies un senyor que està robant a les estacions i als aeroports, que ha sigut detingut 70 vegades, que el senyor continua lliure, ens portem... Com pot ser? Aquestes coses passen dintre del nostre sistema judicial i probablement el detenen, li diuen el que ha robat vostè no arriba a categoria de delicte, ens tornem a veure. Amb aquests senyors arriba l'últim dia de la seva condemna i han de sortir. Jo estava pensant, quan pensem sobre aquests temes, sobre vulneració de drets i impunitats, o quan pensem de la reacció del sistema penal, de vegades crec que transitem, perquè tenim motius per fer-lo, de vegades entre els casos extrems, de dir, aquella persona que tornarà a matar, tornarà a violar, que existeixen. Però estava pensant, com va funcionar l'apartheid, el sistema de l'apartheid a Sud-àfrica, de vulneració sistemàtica sobre la població negra. Clar, no va funcionar perquè hi havia milers i milers i milers de persones trastornades psíquicament. Estic recordant informes, estudis, que els hi preguntaven en l'època, vostè
un programa de la BBC, estic recordant. Per vostè li preguntaven a un estudiant de teologia que deia, per mi els negres eren animals. Sí, s'ho creia. Si preguntéssim a persones que han protagonitzat actes de terror, el que diem acte de terrorisme, a Irlanda del Nord, les entrevistes que es feien a persones que protagonitzaven actes, diuen no, és que l'altre és l'enemic i no mereix la vida. Però s'ho creia, de forma que en aquests processos es deia un element necessari és que es consideri que el patiment de l'altre no el pot justificar, és patiment, perquè si no reproduïm aquest mecanisme que és perillós, que diu jo m'identifico amb el patiment de les persones que pertanyen al meu grup, el que sigui. Però aquell que he classificat com enemic, o termes similars, aquest es faci el que es faci, està justificat. La nostra història jurídica, política i social de la que venim, com llums i ombres, ha sigut en bona part una lluita contra les immunitats del poder. Ara lliguem el terme d'impunitats contra les immunitats del poder. I aquesta lluita ha sigut, hi ha moltes persones que s'han deixat molt de patiment personal per fer-lo possible. I aquí jo plantejo una pregunta que és la pregunta que en un dels textos feia Pierre Bourdieu, que va ser un autor molt interessant, va adreçar una pregunta als juristes, en un text que es deia La hipocresia dels juristes. I deia el següent, els juristes fan servir, en les millors èpoques, fan servir paraules com drets humans, garanties, igualtat, i els hi preguntava, però els juristes hi creuen en allò que estan dient? O és una retòrica, en el fons, la vida, les relacions, l'exercici del poder va per un altre cantó? I aquesta és una pregunta que jo a classe faig als alumnes de primer. Per què això de creure? Perquè aquesta lluita contra les immunitats del poder o te la creus o si no, fas servir, és un perill, fer servir el discurs, fer com sí, però en realitat no està disposat a considerar que tots els éssers humans tenen uns mateixos drets i per tant que el poder polític institucionalitzat té uns límits en la seva actuació davant de qualsevol persona, sigui d'origen A, sigui de condició B, sigui d'opció C, perquè si no és així podem fer discursos, podem establir el que s'ha de fer, però si no, i no és tan sols una creença personal, sinó col·lectiva, llavors estarem en una situació recurrent de vulneració de drets humans. I no tan sols és que estarem, sinó que amb la mesura serem còmplices d'aquesta situació. Però no és una situació tan sols externa, sinó que és interna. Perquè la tendència, jo crec que més immediata és separar. Aquest sí, aquest no. El que li passa a aquest senyor, si jo m'identifico, clar, entre altres coses perquè no vull que em passi a mi, ni els que són com jo. Però, si pertany a un altre grup, doncs mira... Llavors, això és un mecanisme molt de fons. I aquí hi ha una pregunta, jo la plantejo. Exercicis diaris molt més petits, ho fem absolutament, jo crec que tots, i perdonem-me que la teoria del ventilador, no? Però fem absolutament tot. Tu fas aquesta pregunta a classe. Jo el primer dia de classe faig fora sempre una persona, sempre. Començo, són 5 minuts, començo a presentar l'assignatura i aleatòriament li dic a algú, perdona, pots aixecar-te i marxar de classe? M'estàs molestant. I el fa fora de classe. No està fent res, probablement ni ha obert la boca. El faig fora de classe. No passa absolutament res. Cap dels seus companys s'aixeca per dir... Absolutament res. Quan ja porto 20 minuts, podeu dir-li que entri? I aleshores els dic, cap de vosaltres hi sereu juristes el dia de demà. Cap de vosaltres ha aixecat la veu per la injustícia que jo acabo de fer amb aquell senyor. O sigui que ho fem absolutament tots. Bueno, sí, imagina't. Clar, què passa? Que comprometre's en la defensa de drets humans normalment et compliques la vida.
normalment. O sigui, quan el vent ve a favor, vinga, si toca ballar es balla i si toca saltar es salta. Però la defensa de drets en contextos que no tan sols necessitem, com dius, Mònica, parlar de grans contextos. No. De vegades que sempre és context concret que forma part d'un context més ampli. Clar, t'enfrentes a relacions de poder. I de vegades t'enfrentes inclús a concepcions personals que has de revisar. Hi ha jo plantejo una pregunta per identificar quan davant d'una situació s'actua a favor de la justícia en defensa de drets de les persones, de la dignitat de les persones, o quan no estem disposats o les institucions no estan disposades, o inclús quan en comptes de justícia el que es vol és venjança. La pregunta podría ser, ¿para usted vale lo mismo el sufrimiento, por ejemplo, una violación o una tortura? Despido injusto. De A que de B? És a dir, li pediríem, en cas que demanem a l'Estat, que la reacció de l'Estat sigui la mateixa. Si qui pateix, si la víctima és A o B, ja canviem les condicions que vostès vulguin. Color, origen, gènere, edat. Si la resposta és que depèn de A o de B, aquí hi ha un problema. Un problema d'entrada que és contrari al discurs dels drets humans. No és menor. Llavors torno a la pregunta de la hipocresia. Llavors, és com valorem el patiment imposat a la gent. El que s'imposa normalment a nosaltres, normalment està a high level. Però hi ha el patiment al contrari polític. Hi ha el patiment al que va causar un mal, o al fill del que va causar un mal, a un familiar meu, o al que parla una altra llengua. Com un minut de silenci. Estava pensant en això, César. A meditar. Perdona, no podia reprimir-me de dir-ho, però és que aquest matí ha sortit a no sé quin diari que quan van morir 6 miners d'un pou d'Astúries es va fer un minut de silenci al Congrés dels Diputats en accident laboral i el govern va marxar de la seva bancada. Era aquesta diferenciació del sofriment és I està molt arrelada. Si agaféssim un cas i anem gratant, arriba a un nivell emocional i és de lo més profund. Però clar, està construït. És a dir, no és perquè sí, perquè és així, sinó que respon a models de socialització, de justificació, d'impunitats, de que, mira, et pot anar bé si no et compromets amb la defensa, si no tractes com igual, si no voldràs ser com aquells, tu mateix. Però fixa't, amb això de radical, que vol dir anar a l'arrel, aquesta és una de les arrels. Aquesta és una de les arrels de situacions de vulneració de drets. En el passat, en el present o en el futur. Aquesta. Perquè si no, la vulneració ho té més difícil. Ho té molt més difícil, aquests sistemes de vulneració. De vegades, en contextos polítics, el que hi ha és de vegades hi ha un exercici de força bruta, repressió immensa, vull dir, que també als marges. Però de vegades, com deia Mònica, hi ha una vulneració més silenciada perquè els que ocupem bones posicions socials no ens afecta directament. Però afecta a la salut i a la cultura que abans recordaven, legal. Per això tornem a aquell poema con el que començàvem, del hoy que será mañana y el ayer que es todavía. Perquè en funció de com treballem contra les impunitats, ja sigui del passat, jo insisteixo, per un tema de justícia,
de veritat, no per un tema de revanchisme, no? Ara me toca, ara són estos... No. En funció de com fem això, configurem el futur. I a partir d'aquí doncs, surten qüestions com treballem aquests temes, com ens posicionem, tant en els actes externs com en la part més interna, que és el més difícil. ¿Qué límites a la actuación del Estado? ¿Qué límites? O límites según a quién los aplique. Mano dura con aquellos, pero yo quiero libertad. ¿Qué límites? La idea dels drets humans o drets fonamentals són límits, vull dir, donen com a límits. ¿Qué cultura legal? ¿Exigente, garantista con los derechos humanos o laxa y permisiva con los abusos sobre las personas por motivo de su ideología política, religiosa, etc. No, és una qüestió certa de l'Estat, però té a veure amb les facultats de dret, també. Jo crec que el debat seria l'etern debat i per mi un a quin punt la seguretat ha de permetre determinats forats. A quin punt? Com barregem aquesta llibertat amb aquesta seguretat? Debat eterno, no? On posem el límit, no? És obvi que la meva llibertat acaba on comença. Però on comença la teva? I fins a on li posaré el límit a la meva? I què faré per protegir la meva en contra de la teva, no? Clar, no lo sabe. O no lo sabe aún. Entenc que aquest és el debat, sí. Entenc que aquest és el debat, és un debat etern, no? I sobretot jo crec que va ser molt palmari a partir del 2001, no? Després dels atacs va ser palmari aquest debat, no? És allò que ens van vendre, no? Del discurs de la guerra preventiva. Miri, jo no soc llengües pures, jo soc jurista i de vegades m'amago per dir-ho, no? Però això d'ajuntar el terme guerra i prevenció a mi és que em provoca, no sé, al·lèrgia, no? No podem parlar amb aquests termes. I menjar-nos-ho, no? I no passa res, i és una guerra preventiva. Hi ha armes de destrucció i fem la foto de les Azores. Perdoneu-me, això és una vergonya, és una vergonya. Sobretot perquè entenem sempre aquest debat de seguretat, llibertat, tal com està plantejat, hi ha de la que parlàveu al principi, no? La violència institucional, ètica, de la manca de recursos, això també és un atemptat contra la llibertat de les persones per desenvolupar-se, per tenir una vida plena, i contra la seguretat necessària per dur a terme aquesta vida, no? I òbviament jo, de la persona que ha parlat sobre els casos extrems del violador, parteixo la preocupació sobre aquests casos, no? Però normalment en àmbits de debat com aquest, quan es planteja això, em quedo amb una sensació agradolça de que ens quedem amb la punta de l'iceberg i que no veiem la part més candent, la part més àmplia, que és aquesta vulneració quotidiana dels drets humans que no surt als diaris. O malauradament, més aviat, no? Hi ha resposta a aquests casos. Saps què passa? Que tornem al tema de la prevenció, no? La resposta a pràcticament tots aquests problemes ha sigut legislació i en l'àmbit de que ens desviem del camí ha sigut legislació penal i per tant presó. No podem donar resposta a aquest tipus de situació. La pròpia exdirectora general de presons àmbit estatal, no catalana, deia que en les nostres presons més d'un 40% dels presos tenia problemes psiquiàtrics diagnosticats i que dels no diagnosticats probablement hi havia un 20% més. Per tant, si continuem treballant amb persones que tenen dificultats en el que nosaltres entenem la voluntat, no? Que no entenen el que està bé o el que està malament, tenen una distorsió que una altra cosa seria també plantejar qui decideix el que està bé, el que està malament i què és el que és normal, què és lo normal. Això seria un altre debat, no hi entraré. Però en tot cas, si continuem utilitzant les presons, i ara et dono la resposta, com a contenidors, per mi aquesta és la fotografia, la presó és un contenidor, i els tenim aquí, veieu, els estem castigant, els tenim aquí tancats, no?
seguiran passant aquest tipus de situacions. Aquest senyor, quan surti de presó, probablement és que no tenia que haver entrat a presó. El recurs per la solució de que aquest senyor no torni a delinquir, reinserció, viure en llibertat sense cometre delicte, aquest és el concepte, la prevenció, no és entrar a presó, és que aquest senyor se li desviï a un altre tipus de recursos que no siguin els estrictament penals punitius. I això ho deia la pròpia directora general, un 40% diagnosticats dintre de presó, perfecte, on no entren medicines, on no hi ha psiquiatres escrits a l'àmbit penitenciari, on ara la sanitat s'ha destinat a cadascuna de les comunitats autònomes, perfecte, ho tenim perfecte, però és que a més, de la resta, dels 60, un 20% no estan diagnosticats, doncs és un panorama ideal. Pues ja t'he enfocat. De no repetició, que és una altra història. I estic d'acord amb tu en una cosa essencial. Dius, les presons són, has dit, contenidors. No, no són contenidors solament, són catifes. Per posar sota la catifa tot allò que no es vol veure. I són negoci. Claríssim el model. I el model que ve aconsegueix revertir és el model aquest. El model on la presó... A l'àmbit de menors, a l'àmbit estatal ja és així. Val. La major part dels centres són de caràcter privat. No, volia això que parléssiu. Si no, precisament com a negoci. Les nostres presons no surten a borsa, com surt als Estats Units, no juguen a borsa, no. Caràcter privat, no? Arribes al desert i muntes campanyes, allò és una presó, no? Que és cert que ja en les nostres presons hi ha serveis que ja estan privatitzats. La discussió del perímetre, el que és la fora de les presons, en el nostre cas és Mossos d'Esquadra, poc a l'àmbit estatal era Guàrdia Civil, ja s'ha privatitzat a l'àmbit estatal. És interessant saber l'empresa adjudicatària. És interessant veure qui és el president de l'empresa adjudicatària. Trobaríem algun exministre d'Interior. És interessant, però també ho deixo aquí. Però sí que és veritat que hi ha determinats serveis que són privatitzats. El tema del càtering, jo menteixo, Jordi, però fins fa 5-6 anys el càtering de les presons catalanes era del germà de la Marta Ferrusola. És interessant. Però també seria interessant veure qui hi ha darrere del fòrum, qui ha subvencionat el fòrum. Hi ha coses molt interessants a la nostra ciutat. Clar. Sí. Hi ha una idea que ha calat molt, jo crec que és dominant a la nostra societat i per tant a les nostres ments, i és que la llibertat, però també els contextos, semblaria que tot és individualitzat, és a dir, que la llibertat és individual. La llibertat és col·lectiva. La llibertat és col·lectiva o no és. El benestar és col·lectiu
o no és. La felicitat, estic recordant un estudi, és relacional. És cert que en el model en el que estem podem dir, escolta'm, feliç amb la meva economia, aïllat, això no es sosté, a la llarga no es sosté. Llavors, jo crec que hem de recuperar i treballar, perquè si no la vulneració de drets humans i la impunitat continuarà, aquesta dimensió col·lectiva. És a dir, que tot i que a mi la vida em vagi bé, si ho voleu dir que així, és que a mi m'interessa defensar el benestar, els nivells de benestar, els nivells de llibertat, perquè si no, jo acabaré perdent. Això en el cas de que, mireu que el que estic dient moralment no sosté, però té una moral que almenys per la que jo apostaria. Però inclús que per egoisme fos així. Llavors, què hi ha en la cultura contemporània, sobretot l'occidental? Aquesta qüestió de lo individual, com si la vida fos individual. Si n'analitzem en realitat, és relacional, és col·lectiva. Llavors, això aplicat al tema de la impunitat té un gran impacte. Per què? Perquè ha calat la qüestió de que la responsabilitat és també individual. I hem perdut, crec que hem perdut, hi ha autores que així ho defensen, la dimensió col·lectiva de la responsabilitat. I la dimensió d'exigir a les estructures col·lectives, començar per l'Estat, però podem seguir no hem parlat avui de les transnacionals, però és un gran tema a nivell mundial, aquesta responsabilitat per el model de vida, per la situació en la que vivim. Clar, la individualització fa que la persona es pensi com a individu i es relaciona amb quan la realitat és que aquesta dimensió col·lectiva i la responsabilitat col·lectiva existeix. En aquests moments, per exemple, Mònica, i parlàvem de la presó, també ha canviat la forma de fer la guerra. Està canviant. En aquests moments, més de 4.000 persones, segons s'informa de la ONU, més de 4.000 persones han estat executades sense judici previ a través d'armes automàtiques letals, els drons, segons s'informa de la ONU. L'escàndol va saltar quan van assassinar, van matar, van executar amb un ciutadà nord-americà que estava a Iemen. Llavors, tot el sistema nord-americà va, perquè tot el sistema de garantia, ja és com el nostre, el que dèiem abans, i no hi ha hagut judici. En aquest moment portem, ja deu ser, perquè això era de 2014, devem tenir més de 4.000 persones executades d'aquesta forma, sobretot a Afganistan, Pakistan, Iemen, Somàlia. Als Estats Units, a nivell ètic, se planteja que aquesta transformació de la guerra és correcta. Per què? Perquè el proper pas seran robots amb capacitat d'intervenció ja no aèria, sinó trepitjar el terreny. Clar, part d'una màquina no perd una vida. Per tant, des del punt de vista d'una ètica de comunitat tancada, el valor de la vida de l'altre, el que no pertany a la meva comunitat, no té cap valor. Aquests elements, que són presents, no és ciència-ficció, això està present, configuren també formes actuals de vulneració de drets humans, però que arrelen en diferents elements. Un d'aquests elements és la diferent valoració que tenim dels patiments de les persones, del que li passa a les persones. I totes aquestes qüestions, i ja acabem, almenys Mònica i César, té a veure amb quina memòria guardar, quina memòria volem guardar. Hi ha autors que parlen i autores que parlen del deure de la memòria. La memòria del que ha passat. O si volem justificar el que sigui, el patiment del que sigui, o diem, no, escolta, hi ha límits que no es poden traspassar. I si volem, i estem a favor d'una memòria oberta i viva, o tancada i morta. De vegades l'Estat és perillosíssim si diu aquesta és la veritat i la tanco, punt. I, per acabar, quina herència moral i democràtica volem deixar per les generacions futures? Què és el que volem explicar que està bé i que està mal? Aquest crec que és un tema molt important de cara a com serà no tan sols el nostre present i el futur, sinó que tot això també té a veure amb com nosaltres elaborem el que ha estat el nostre passat. Alguna cosa més, Maria?
No, jo dic, César ens comenta que havíem d'anar... Y tanto, por favor. Por favor. Bueno, en primer lugar, felicitarles, pero todo el trabajo que han hecho y todo lo que han expuesto, creo que es un gran tesoro y es una lástima que no tenga más proyección y influya en los que somos cada ciudadano y también en las asociaciones. Ya saben ustedes, como sé yo, que hoy los medios de comunicación es la televisión, ¿no? Y yo creo que tendrían que tener también como objetivo, no sé, a años ¿qué? O mañana, cuando fuese, de hacer mesas redondas, tertulias, como hacen para tonterías y cosas vulgares, ¿no? Pues también que la gente pudiera hablar y conectar, porque la verdad es que con todo esto que han expuesto aquí, me parece que tienen para un montón si les dejasen, venga, una mesa redonda de 3/4 de hora, tendrían para un montón. Es una lástima porque yo creo que hay que culturizar, hay que sensibilizar y humanizar a la humanidad. Yo creo que esto deberían, vamos, yo es que cada cosa de las que estaban exponiendo digo, si esto es que es extraordinario para que la sociedad vayamos para, pues eso, para tener un mundo donde todos nos respetemos y cada uno con sus ideales y sus cosas, pero donde haya una armonía. Esto que ahora estamos, como yo digo vulgarmente, con las copetas. Así es que les felicito y bueno, si pueden hacer, tengan proyectos y hay muchos canales de televisión que los pagamos todos, oiga. No nos quieren, no nos quieren. No nos quieren. Pero es que es una cosa, dicen que nos dan en televisión lo que queremos, es mentira, nos dan lo que quieren, la vulgaridad, la tontería, una que cada vez es peor, y es eso. Ahora ya veo a Machado, no, antes dice que vamos a dejar. Muchísimas gracias por su intervención. Sento de veritat haver de tallar el torn de paraules, però és que ens hem passat de l'horari i hem de respectar també els drets dels treballadors d'aquí de la casa i malauradament no podem seguir. Tant de bo tinguem l'oportunitat de veure els dos ponents a la televisió, com ha proposat la senyora, i si no, doncs a la facultat podeu anar a sentir-los i hi ha gent que se'n vol anar, lògicament. Gràcies a tothom per haver vingut.